Vins i Licors Grau va presentar el passat mes de maig els productes del celler Batllac de Porrera, Priorat, unes bodegues de les quals el popular cantautor català Lluís Llach n'és copropietari. Lluís Llach va visitar Vins i Licors Grau de Palafrugell coincidint amb el 7è aniversari d'aquesta vinacoteca. Lluís Llach va presentar les noves anyades dels vins en Bruix, Idus i Batllac. La seu de Vins i Licors Grau de Palafrugell és un establiment que en només 7 anys s'ha convertit en el temple dels vins, segons l'anomenen els experts i entesos, tal i com explicava Josep Roca, sommelier del celler de Can Roca, que va ser l'encarregat de conduir el tast de vins en Bruix, Idus i Batllac, fent una anàlisi dels 3 productes del celler Batllac. Home, establiments com aquests són únics, únic probablement a Europa, amb el que representa la idea de fer un homenatge a la gent del vi i projectar tot el que és la cultura de vi. Això és un cas excepcional que només s'entén perquè hi ha gent emprenedora, hi ha gent valenta, hi ha gent que s'ha esforçat molt i que ha volgut que això sigui un aparador de vins d'aquí ideal, però també de projectar sobretot la vessant més de cultura, no? De que el vi està aquí amb una sensació de temple, no? En aquest complex es treballa sota la pauta de la qualitat, fent un homenatge a la gent del vi i projectant la cultura del vi. La família Grau, propietaris de l'empresa, no s'aturen a l'hora d'innovar i millorar les seves instal·lacions. Una de les darreres apostes d'aquests empresaris ha estat la botiga en línia www.grauonline.com. Entre els projectes a curt termini hi ha l'ampliació de la vinacoteca i la construcció d'un nou magatzem. L'empresa està apostant molt fort pel tema online. Cada dia estem treballant més amb aquest tema i estem també amb l'ampliació, que fa temps que en parlem, d'un nou magatzem i ampliar la botiga. Lluís Llach va mostrar la seva satisfacció després de visitar la botiga de Vins i Licors Grau, assegurant que és un referent arreu d'Europa, en el que es palpa la passió dels seus propietaris pel món vinícola. Llach va manifestar-se content davant el fet que sigui precisament aquesta distribuïdora de Palafrugell la que introdueixi els seus vins a l'Empordà. És un espai excepcional, és una referència a tota Europa aquesta casa. I home, és d'agrair que la passió de la gent pugui fer aquestes coses. Em sembla que ells estan celebrant 7 anys de l'estrena de tot això, però la passió per la feina i per intentar fer una cosa gran segur que ve de molt lluny. Segons paraules de Lluís Llach, el verdader enòleg del vi és la terra, i a l'Empordà hi ha bodegues que produeixen vins de molta qualitat. El vi, l'autor, l'enologia, ja en fa de miracles, però el verdader enòleg del vi és la terra. I en l'Empordà, sobretot a l'Empordà, encara que jo soc del Baix, això me fa una mica la guitza, hi ha llocs fantàstics per fer grans vins, a més es fan grans vins. No em feu dir noms perquè seria molt lleig que jo comencés a dir-ho, però hi ha bodegues que que estan tenint ja un prestigi fantàstic internacional, o sigui que això és fantàstic. A l'hora de parlar dels productes del celler Batllac, Lluís Llach els va vincular molt especialment al privilegi de la terra on neixen, el Priorat, un territori amb unes condicions orogràfiques, climatològiques i vitivinícoles excel·lents. El presentador del programa, en clau de vi, Marcel Gorgori, va ser l'encarregat de conduir les intervencions dels ponents davant dels 400 assistents a la festa. La cloenda va consistir en un tastet degustació que va anar a càrrec de l'hotel Sa Punta de Begur.